Tot gràcies per valorar aquesta 27a edició del Port. Tot i que abans ja fa 28 anys. Jo ara un any, per aquells que passen pel món, no van poder-ho fer. Què dèiem llavors? Llavors començàvem a parlar d'energies sostenibles. I per què vam engegar el forn? Els forns d'energia sostenible tracten de l'ús sostenible de l'energia, l'ús de productes i serveis que ens permeten utilitzar l'energia d'una forma neta i eficient. En particular, èmfasi en l'energia derivada de les fonts renovables i el que aprofita al màxim els recursos energètics humans i econòmics locals. Això és el que dèiem llavors. I també explicitàvem, quan vam començar, a quin anàvem dirigits aquests fons. Tenim els fons de l'energia sostenible estan oberts a tots els professionals de les energies renovables. I també a aquelles persones que per la seva responsabilitat prenen decisions entorn de l'energia. Això és el que dèiem llavors. Hem fet 25 fòrums i hem tractat multitud de temes. Normalment, els fòrums hi participa força gent i esperem que es puguin continuar celebrant molts anys més. I avui, sortosament, la situació és ben diferent de com va començar. La situació avui és que l'energia és un tema estrella, tothom parla d'energia, donat que depenem, durant molts anys hem estat dependents, jo diria gairebé tot, addictes a la crema de materials fòssils i a la fissió de materials nuclears per disposar d'energia. Fent aquestes accions, l'única cosa que tenim és l'energia tèrmica, que és la més ineficient que hi ha termodinàmicament del món. Per tant, hem vist que el camí passat no anava enlloc i hem de trencar aquesta dependència i aquesta energia. I més, avui, que sortosament la societat, fent ús d'aquella capacitat que en diem enginy, els enginyers es diem enginy, ha desenvolupat tecnologies que ens permeten abandonar d'una manera el foc per disposar d'energia. I aquesta és una reflexió que crec que hem incorporat tots. I ja no som a temps d'anar a acabar. Hem esgotat el temps. I hem de fer aprofitar les fonts, aquests enginyers que ens permeten captar l'energia de l'entorn per poder disposar d'energia elèctrica i tèrmica. I amb el desenvolupament d'aquestes tecnologies, avui, sortosament, podem generar electricitat al cost més baix de totes les tecnologies. Per tant, si les combinem, les sabem combinar amb l'emmagatzematge que ens permet modular la variabilitat temporal, podem disposar d'energia in situ a qualsevol indret del món. I del sol, evidentment, perquè el sol fa més o menys a tot arreu, els peixos nòrdics, i llavors fiquen el sol, tot sigui. I també tenim energia, realment la podem aprofitar en els indrets, que ho fa suficientment bé, que no és a tot arreu. I podem fer la petita escala, la domèstica, col·lectiva, i escala comunitària, col·lectiva i fins i tot nacional. Per tant, el tamany de les instal·lacions dependrà del que puguem fer. Si volem subministrar un petit municipi, si volem subministrar una família, si volem subministrar una comunitat, si volem subministrar un país. És diferent el nivell. Avui podem afirmar amb tota rotunditat que tenim a l'abast aquestes tecnologies per disposar d'energia sense recórrer al foc. I amb així podem combatre l'escalfament que anem experimentant, l'escalfament de l'atmosfera, l'escalfament degut no només a la crema de combustibles fòssils, sinó a un altre aspecte que és més simple i que és molt important. I les grans instal·lacions tèrmiques aboquen a la biosfera ingents quantitats de calor residual. Ingents. Aquí vos feu el càlcul del que aboquen a l'atmosfera les 30 vegades que tenim en aquest país, i us en fareu creus. I això també contribueix. I ningú. Com que ja disposem d'aquestes tecnologies per combatre aquests augments de temperatura, el que és absurd
i suïcida és fet d'oposició. Per tant, jo defenso tots els projectes renovables, els facin i els facin, perquè són absolutament necessaris tots. I a més, no només hem de donar-los suport, sinó que a més hem de treballar per fer el que jo em dic la mobilització social de la tecnologia. Igual que avui estem envoltats de tecnologies de tota mena, que ens els hem apropiat socialment, que carai molt fem també amb l'energia. Tenim tecnologia de l'abast, per tant, hem de fer una ampliació social. Jo vull prendre part activa, en fi. Però, evidentment, només amb la tecnologia no ho solucionarem tot. La tecnologia ens ajuda, és una eina. I ens obre moltes noves possibilitats que no havíem ni pogut imaginar. Però continua sent responsabilitat nostra, com a persones, com a comunitats i com a societats, triar amb prudència i actuar amb responsabilitat. Avui estem passant una situació de disrupció tecnològica brutal. No ens n'adonem, però en el món hi ha unes disrupcions tecnològiques enormes en l'energia, en el transport, en l'alimentació, en la mà d'obra. Per tant, ens ofereix el món, ens ofereix el camí cap a un món, alguns l'han qualificat com a escala de superabundància, que deixa enrere l'escassesa, la degradació i la dependència. Això hi ha un grup d'entrenadors, un vídeo que el conegueu, que és Rethink X, on és un lobby que fa reflexió tecnològica, han analitzat totes les tecnologies que s'han desenvolupat al món, quines disrupcions han causat. I han analitzat el per què les han causat. I ells defensen una visió del món molt diferent com hem estat visquent fins ara. I ja per acabar, només recordar-vos que no veiem visionari, ja mort, dissortadament, perquè ja fa molt de drets, que ja em va Mr. Ford, que em va dir una frase que a mi m'ha impactat molt, que diu: mai es canvien les coses lluitant contra la realitat que existeix. Per canviar alguna cosa, cal construir un nou model que faci obsolet el model existent. I d'això es tracta. Si poden canviar les coses, creem un model que faci obsolet el que tenim. I aquest és el repte a un dels problemes significants. Espero que els fòrums hi ajudin. Gràcies.